En Jordi és un dissenyador gràfic que s'ha aficionat a fer uns pessebres molt especials. Tots tenen moviment i cada un té una ubicació determinada en l'espai-temps. El pessebre el que fa és traslladar-se amb un ambient, amb una època, i per tant canvia una mica l'escenografia. I el naixement doncs, es transporta amb una època com la modernista o amb un moment que Sant Josep està fent portes i finestres i en el pis de dalt hi ha la Mare de Déu i l'Alen Jesús. Així trobem pessebres ambientats en la sabana africana o d'altres com aquest que recrea una platja de la Costa Brava. És un homenatge a un pessebre de la Costa Brava, de la costa catalana. I també Venècia amb els seus canals o la segona revolució industrial. Els efectes que aconsegueix amb els mecanismes que instal·la també trenquen amb la concepció de pessebre tradicional. El moviment, no sé, em genera, em diverteix, crea històries particulars, totes bellugues, fa de dia, fa de nit, i entres en un joc que és un divertiment. Tot va començar quan aquest veí del Guinardó va fer el primer pessebre pels seus fills. Va començar amb un, com el que fem a casa, a la calaixera del menjador, i a partir d'aquí aquest primer va ser l'únic que va viure a casa i després ja he anat fent un pessebre a l'altre amb diferents temàtiques. Ara mateix en té 10, en fa un cada any i ja té pensada la temàtica del següent. Serà un pessebre en moviment a l'espai exterior.